Aquests 2 dies, aquest cap de setmana del 24 i 25 de setembre d'aquest any 2011, estem aquí amb Camaleònica d'Espectacles, amb aquesta productora que vam presentar aquest mes d'abril 2011, fent una de les primeres grans produccions, podem dir-ho així, de circ, una de les nostres primeres grans produccions, que és muntar aquesta part de circ de la plaça Catalunya per les festes de la Mercè, amb aquest gran client, aquest gran primer client que és l'Ajuntament de Barcelona. A més, comptem amb Escènica Integral, que és l'empresa que ens fa la producció tècnica, tant el material tècnic com els professionals, els tècnics de circ, els tècnics de so, els tècnics de llum, els maquinistes, muntadors, etc. Estamos aquí montando las estructuras de circo. Escénica Integral es encargada de la técnica de los montajes de circo, de luz y sonido de los espacios de aquí de la Plaza Cataluña. Sí, estamos de apoyo técnico de circo para Escénica Integral, para todo lo que es estructuras de circo. Artístic de l'Alba Serraute i des de Camaleònica d'Espectacles hem intentat triar una miqueta unes quantes companyies, uns quants artistes que poguessin ser representatius del que nosaltres movem, del que nosaltres volem fer, amb qui nosaltres volem treballar, que són aquestes 4 companyies. Per una banda, la companyia Alba Serraute, que ja farà l'espectacle i que és una companyia, diguéssim, emergent però consolidada a la vegada, amb aquest circ contemporani, amb aquest cabaret que portem fent des de fa 5 anys. Enguany celebrem els 5 anys de la companyia Alba Serraute. I hem sumat 2 companyies més de circ, com són en Tonge i en Lee, aquests 2 nois africans boníssims, que ens oferiran un número de trapezi bambú, que porten fent des de fa molt de temps a molts espais i a molts circs i que estem encantadíssims de que puguin fer, i alhora portar una companyia emergent de casa, una companyia catalana del Maresme, de Mataró, de Cronopis, d'aquest centre de creació de Mataró, que tant i tant treballa per formar i per crear i per exhibir circ de qualitat fet aquí a casa nostra, que són la companyia Vola qui vol, la Marina i en Ferriol, que ens oferiran un número de quadrant aeri. I per arrodonir tot això i fotre-li més canya i que la gent ho gaudeixi així, portem la Brassville Walkers, que són una banda de carrer que nosaltres entenem que és la nostra banda sonora, la banda sonora de Camaleònica d'Espectacles. Ja els vam tenir a la Mostra d'Igualada 2011, a l'Espai Camaleònica. Amb en Pau Serraute al capdavant i amb aquesta banda de 10 músics, amb en Roc Sala i amb tants altres bons músics que treballen en grups professionals i que s'han ajuntat amb aquest espectacle que es diu Funky Disco Festa i que servirà una miqueta per cridar l'atenció del públic, de la ciutadania que estigui per aquí, per la plaça Catalunya, i ens aniran portant una miqueta d'un espai a l'altre, des del Tonge i en Lee amb el primer número fins a l'altre espai de la Marina i en Ferriol, serviran una miqueta per anar lligant tota aquesta part artística. Camaleònica el que ofereix és serveis de producció i distribució de circ. Aleshores, nosaltres no som una companyia, sinó que el que fem és ajudar que quan un client, ja bé sigui una administració pública o bé una empresa o bé una associació, vol algun tipus d'esdeveniment que tingui a veure amb el circ, nosaltres donem una solució integral. La solució integral vol dir que ens en preocupem de contactar amb les companyies, de pensar amb elles com serà aquest esdeveniment, després de muntar-ho tècnicament, perquè tenim els recursos tècnics i l'equip tècnic per muntar-ho, i per tant l'avantatge principal de Camaleònica és que crea un vincle entre els creadors, els artistes i el client, fent que ambdós es despreocupin i per tant oferim una solució integral i perquè el client no s'hagi de preocupar de res i puguem fer-li
aquest servei de forma el més senzilla, còmoda per ells. Clar, nosaltres no només ens dediquem a portar espectacles que ja estan fent, sinó que també ens dediquem a conceptualitzar espectacles juntament amb els artistes que estiguin adaptats a les necessitats del client. Una companyia amb la que sovint treballem, que són la fanfàrria Brassville Walkers, doncs hem fet un vestuari que fa que cada un d'ells, que són 9 persones, porti un símbol, una mena d'emblema que representa els diferents àmbits de les associacions de Barcelona. I coses d'aquest estil són les que fan que nosaltres oferim un servei que, a més és una mica més personalitzat a les necessitats dels clients o de la persona que ens contracta. Quan el cel caigui sobre el cap i tots tinguem el sol massa a prop, s'ha d'anar a la ferreteria perquè s'han trencat, però està força bé. Això, no em tocaries una música? És un bonic inici per una productora petita que comença perquè té il·lusió, ganes i jo crec que això, com sempre diem, el nou circ català comença a arribar, ja és aquí i esperem que ho pugui gaudir el màxim de gent.